Benvinguts a Empresarial Girona Televisió. Seguim un programa més coneixent tota l'actualitat empresarial i econòmica de la província gironina. Aquest programa sorgeix de l'Associació d'Empresaris i Emprenedors de Girona, una entitat que aglutina a tots aquells empresaris que fan els seus primers passos en el món empresarial i també aquelles empreses ja consolidades. Sabent això, comencem amb el sumari d'avui. Per començar, coneixerem l'actualitat econòmica i bancària de la mà de l'Albert Grau. Tornem un programa més a parlar amb Prat Sàbat Advocats per estar al dia sobre temes jurídics. Seguirem amb la tertúlia, on avui parlem amb la Sílvia Míguez d'Innovatul i en Josep Agudo, d'Aragós Consultors. Tots dos convidats tenen assessories i es dediquen a orientar empreses que o bé volen millorar o bé necessiten ajuda per tirar endavant. Ens parlaran de la seva visió empresarial dins del seu sector i de la seva experiència en el res. En el reportatge d'avui coneixerem Interactiu, una empresa de màrqueting digital i desenvolupament web que aporten al sector més de 10 anys d'experiència. I acabarem el programa parlant amb la presidenta de l'Associació Gironina d'Empresàries. Coneixerem què fan i qui s'hi pot adherir. Comencem amb una nova edició d'Empresarial Girona Televisió. Abans de gairebé complir-se 4 anys des del famós rescat bancari a Espanya, les coses no estan tampoc encara tan definides com es podria pensar. Han passat 4 anys, s'han arreglat moltes coses, però jo diria que encara queden moltes per arreglar. I el problema que ens podem trobar segurament és que dintre de tot això, que l'usuari de peu i aquestes persones que els hi fan falta els serveis bancaris, que al final som tots, perquè tots tenim la necessitat de treballar a través d'una entitat financera, pot ser que tinguem les coses no més complicades, però segurament més diferents i una cosa molt important, més car. I fa ja 3 setmanes, un mes, que la patronal bancària espanyola, la famosa AEB, està dient i enviant missatges a premsa on diuen, sobretot, als clients que s'acostumin a pagar encara més comissions. Llavors, amb aquesta lectura que ens dona per aquesta banda, d'aquesta gent, de la patronal i dels clients i el mapa bancari espanyol, que precisament es té que reduir encara les oficines perquè el famós rati oficines-habitant és molt més gran que qualsevol país d'Europa, demanen que s'aprimi. A banda de tot, hi ha també un tema de requisits de capital. Els capitals dels bancs tenen que tenir una sèrie de requisits i una sèrie de paràmetres que aquí a Espanya encara falta temps per córrer i es tindran que ajustar. Llavors tindran que córrer més per poder arribar a un moment determinat i estar a l'alçada dels bancs europeus. De totes maneres, si fem una mica la lectura de tot això, el que vol Europa bàsicament és tenir 4 o 5 entitats financeres grans i molt ben controlades. O sigui, que no es pugui despendolar res, diríem una miqueta. Clar, i això què passarà? Doncs que els clients, que som tots, ens sentim realment no pressionats, però amb poques oportunitats d'anar a buscar coses al mercat diferents. Llavors tots anirem a parar els mateixos, perquè si al final l'únic que tenim són 4 entitats financeres, doncs poca oferta hi haurà. La demanda de gent serà molt gran, però tindrem poca oferta. Aquesta seria, el gran problema que queda per resoldre. I que jo diria que els espectadors, telespectadors i la gent que ens està veient en aquest moment és que comencin a pensar una miqueta com tenen distribuïda el seu estalvi, com tenen distribuïda el seu portfolio d'entitats financeres per un moment determinat prendre una decisió o no. De totes maneres, que hi haurà poques opcions, o sigui, o A, B, C, D, i a partir d'aquí no sé com quedarà. De totes maneres, crec que una de les parts importants serà segurament el desenvolupament de les famoses fintech. I quan parlo de fintech parlo d'empreses financeres a través de la tecnologia. I el sector fintech, que ara està molt a les beceroles, però això va tot molt i molt ràpid, segurament en 3 o 4 anys haurà avançat molt i serà capaç de donar servei del que els bancs ara, per exemple, no donen. Que sí que donen plataformes via web, però molt concentrades i només bàsicament per atendre i vendre els seus propis productes. En canvi, hi haurà altres empreses amb una tecnologia potent a darrere i amb diners per poder fer plataformes electròniques de contractació de productes financers o de relacions amb clients, i tot això podria ser que ajudés
a que això no fos tan d'aquesta manera com estava comentant al principi, no? Aquesta concentració. O sigui, la part de tecnologia ens pot portar que hi hagi un desplaçament. De totes maneres, també pensem una cosa, que això està molt bé per la gent que té una edat determinada, però per altra no. La gent gran no tenen accés a internet. Quan parlo de la gent gran, parlo de gent de més de 65 o 70 anys. No tenen accés a internet, o tenen molt poc accés via eines, no se'ls ha ensenyat, no en saben, però clar, sí, a banda sí que hi ha uns futuribles clients, entre cometes, entitats financeres, que són la gent jove, que aquests directament ja ho han viscut així. Segurament molta gent no li farà falta ni entrar en un banc per demanar res, sinó que ho faran tot a través de la plataforma electrònica. Doncs això seria una mica el resum de com pot quedar tot. El més important és sobretot que la gent intenti de ser conscient de que tot això és així, de que hi ha un enduriment del mercat financer. Aquesta contracció farà que els productes i tot que es puguin contractar serà més complicat i és qüestió d'agafar i mirar-ho amb lupa. Llavors aquí hi ha professionals que poden ajudar a prendre aquest tipus de decisions. Gent que amb un CAI independent et puguin dir, mira, si tu ets un client d'aquesta manera, o tens uns estalvis, o tens una necessitat de finançament, doncs ho pots fer a través d'aquesta plataforma, o pots anar a aquest banc, o el que sigui, que et donguin una mica el consell de tot, perquè clar, el que no pots fer tu és anar a buscar, anar a mirar, anar a comparar, totes aquestes coses. Seguim descobrint temes jurídics amb Prat Sàbat Advocats. Avui en Joan Blanco ens parla sobre el blanqueig de capitals, a qui pot afectar i quines lleis ho envolten. Respecte al blanqueig de capitals, l'any 2012 es va adoptar una llei coneguda com llei antifrau, la qual imposa una sèrie de limitacions i prohibicions als pagaments en efectiu i en metàl·lic. En concret, aquesta llei el que prohibeix és realitzar pagaments en metàl·lic superiors a 2.500 euros quan alguna de les dues parts sigui un professional o un empresari. El que no es pot fer o el que no està permès és fraccionar el pagament per evitar arribar a aquests 2.500 euros, ja que això suposaria un frau de llei, i en aquests casos els diferents pagaments fraccionats es computen en la seva totalitat. En el cas d'incompliment d'aquesta llei, es poden imposar sancions de fins al 25% a cadascuna de les parts, excepte que alguna d'aquestes sigui la que denunciï els fets a l'autoritat competent, que en aquest cas es podria veure exonerada de la seva responsabilitat. A part d'aquesta llei de l'any 2012, ja en el 2010 es va aprovar una llei de lluita contra el blanqueig de capitals i contra la finançació del terrorisme, la qual imposa una sèrie d'obligacions a determinades persones físiques i jurídiques, entre les quals destaquen l'elaboració d'un manual, la designació d'un representant davant del servei executiu de la Comissió de Blanqueig de Capitals, la formació dels seus empleats perquè sàpiguen com fer front al blanqueig de capitals, etc. El servei executiu de la comissió és el que s'encarrega de controlar que la normativa es compleixi i és l'encarregat d'exigir o demanar als diferents subjectes obligats la informació necessària per determinar si estem davant dels supòsits de blanqueig de capitals o de possible finançació del terrorisme. Per tant, els empresaris haurien de veure la prevenció del blanqueig de capitals com una cosa normal i haurien d'estar ben assessorats per evitar cometre algun tipus d'infracció de la normativa o de la legislació. A la tertúlia d'avui ens hem traslladat a la cafeteria Monet de Girona. Aquí és on hem pogut parlar amb la Sílvia i en Josep sobre les seves empreses. Es tracta d'assessories que es dediquen a ajudar les empreses a tirar endavant, tot fent un estudi del millor per a cada una d'elles. Veurem dues visions diferents degut a la diferència d'edat entre ells. I com que els dos són associats del RES, ens explicaran la seva experiència amb la moneda social que dona un valor afegit a la seva empresa. No ens coneixíem. No ens coneixíem, la veritat, treballant a la mateixa zona i no havíem tingut el mateix. A la mateixa zona i les mateixes coses? Sí, exacte. El meu nom és Josep Agut. Molt bé, encantada de conèixer. I tenim Argos Consultors, que és una empresa de consultoria de gestió empresarial i organització d'empreses. Molt bé. I tu què tal? Doncs mira, jo soc Sílvia Míguez, la meva empresa és Innovatul i el que treballem bàsicament és creixement empresarial, plans d'empresa, també portem un tema de comptabilitat i el laboral per les empreses i intentem ajudar totes les empreses a fer créixer el seu negoci, no? Suposo que també com vosaltres. Sí, una mica.
Hi ha una diferència d'edat molt gran entre tu i jo. O sigui, són empreses que buscant el mateix objectiu, quasi, doncs nosaltres som molt joves, som molt ben preparats, suposo, i nosaltres doncs som més grandets, som més sèniors, diguem-ho així. Les nostres experiències basen molt també en moltes empreses que hem estat arreu de l'estat espanyol. I vosaltres també teniu bastanta experiència, suposo? No, sí, vull dir, nosaltres, tots evidentment estem qualificats i tenim la nostra experiència en tot aquest sector, sí que és una mica menor que la vostra, no? Però també jo crec que també siguent jove a vegades veus altres coses, no? Que, les noves tecnologies que pots aplicar també dins de l'empresa, que poden millorar també en el funcionament de l'empresa. Jo crec que això és el que podem aportar nosaltres. Em sembla que una cosa en comú quasi ve ser el servei que tenim de cara al nostre client i al nostre... I ajudar el client a fer créixer el seu negoci. Sobretot les empreses que ens demanen aquesta ajuda, que necessiten aquesta ajuda, o senzillament que volen créixer. Que volen fer créixer, potser no són empreses que que estan en bancarrota, simplement és que volen créixer el seu negoci i necessiten una mica d'ajuda extra per poder fer créixer amb noves eines o amb noves maneres d'enfocar aquest negoci, no? Doncs, per el que fa en el res, porto ja 3 anys dintre d'aquesta associació, perquè jo crec que és una associació d'empreses, més que altres valors que podien tenir, és una associació d'empreses. Què hi creus, tu, aquí? Sí, jo també estic totalment d'acord. Mira, jo fa poquet, vull dir, vaig començar, crec que va ser el novembre, desembre d'aquest any passat, i realment estic contentíssima amb el res, vull dir, m'ha obert nous fronts aquí a Girona, vull dir, m'ha ajudat molt a obrir un mercat, diguem, però i a conèixer molta gent, i realment estic molt i molt contenta amb el res. Girona és petit, és petitet, i ens coneixem una mica tots. Sí, però és una manera d'introducció sempre crees un vincle especial amb els que estan associats al res, i trobo que és maco perquè potencies el petit comerç, no? El comerç així proper que... És el que ens ha passat a nosaltres des de bon principi, que es coneixen més persones, conèixer el petit comerç sobretot, i no tan petit, perquè hi ha empreses que són grans que també en formen part i que ens podem ajudar els uns als altres molt bé. La nostra empresa concretament, la Faginsa, s'ha donat a conèixer molt a dins de Girona. S'ha donat a conèixer moltíssim. T'ha passat el mateix, no, tu? Sí, a mi el mateix. Li ha donat una empenta, és a dir, vaig començar amb el res així, a veure com funciona això, per provar-ho no perdo res, i va ser entrar-hi i realment conèixer nous clients, que uns del res ens coneixen uns altres, i m'ha fet introduir en aquest món i realment estic molt i molt contenta, m'ha potenciat molt el negoci. Ja tenia a la meva ment, bastant clar que això tenia que funcionar des de bon principi, després que hi estem i des de fa 3 anys que hi estem i la veritat és que molt contents. Amb el res, clar, el problema que molta gent es queixa no és com utilitzes el res estàs cobrant per res, però com l'utilitzes. I jo realment li he trobat molta sortida, perquè realment hi ha moltes empreses associades que treballen, que m'adonen serveis a mi com a empresa i que és el res que utilitzo jo. L'important és que vagi entrant i sortint, no? Vull dir que tinguis una roda i que vagi generant també negoci per la resta d'associats del res. M'ha passat exactament el mateix, perquè a vegades tens molt de res acumulat, però després necessites alguna cosa i vas a buscar. I dius, aquí és el punt per això. I després, què passa aquí? Que sempre agafaràs una de les empreses que estiguin dins del res. Per mi tenen prioritat els que estiguin dins del res o altres associacions també, però que tinguin això i te'ls pots gastar. A vegades també és molt bo els dinars que puguis fer, sopars o esbarjo, que es poden pagar. Hi ha molta varietat, vull dir que realment pots escollir molta cosa, o si no sempre pots enviar un correu a l'Anna que t'ha dit... Jo he recomanat moltes vegades el res a molta gent, i molta gent diu, què és això? Moneda alternativa? Sí, és una moneda alternativa, per què no dir-ho així d'aquesta manera, però més que res és una manera de conèixer altres empreses i fer com una pinya entre totes aquestes empreses. Exacte, aquesta és la sensació que jo també tinc, no? Jo he intentat recomanar he recomanat a molta gent, a molts clients meus que no eren del res, els hi he fet entrar en el res,
perquè realment veiessin que funciona per fer una empenta al seu negoci, perquè té molt de potencial. Al principi estan una mica, què és això? Que realment això valdrà la pena? Què faré jo amb el res? No? És la primera pregunta sempre que em fan. Però realment després entren i han estat molt contents i mira que porto poquet i estan molt contents, encara que el primeres, doncs, evidentment no... Hi ha coses de primera necessitat o hi ha coses que no són de primera necessitat, però moltes coses, com ara, per exemple, coses d'informàtica, coses inclús de vestir, també. I després, sobretot, restauració. Hi ha molta cosa de restauració que ens donen pas que allà estem... Serveis de neteja, també n'hi ha altres serveis que, per l'empresa serveixen, de màrqueting, hi ha molts serveis que van molt bé per l'empresa, per també donar-li potencial al teu negoci. Avui, al reportatge, parlem amb en Pere i en Josep Ponciatí, propietaris de l'empresa Interactiu, el màrqueting digital, el desenvolupament web i mòbil i les aplicacions empresarials defineixen el món de la seva empresa que va néixer de l'inquietud d'aquests dos germans per la programació i el disseny de les noves tecnologies. Avui dia compten amb més de 10 anys d'experiència i es troben en creixement amb un total de 16 treballadors. Interactiu som un equip de persones. Som un equip de persones apassionades pel món de les noves tecnologies, de les tecnologies de la informació i de la comunicació i de tot el que fa referència al món digital. Interactiu neix fa més de 10 anys, de la mà d'en Josep i jo, que som germans, i el que va començar com un hobby i una passió per la informàtica i la programació ha acabat esdevenint un negoci. Interactiu ha tingut una evolució constant, però alhora molt sòlida. Al llarg d'aquests anys ens hem especialitzat per oferir un servei de qualitat i estar a prop dels nostres clients, el que ens ha permès que clients des dels inicis de fa més de 10 anys segueixin sent clients ara mateix, i això també ens ha permès que el boca-orella ens ha ajudat molt amb aquest creixement constant i sòlid. Els serveis que oferim els dividim en 3 línies de negoci: màrqueting digital, desenvolupament i producte propi. Són 3 línies de negoci molt complementàries entre elles i molt transversals. La nostra especialització en la part més important del negoci, que és la part de desenvolupament, és molt diversa, des de desenvolupar una botiga online de comerç electrònic a desenvolupar una aplicació per tenir la traçabilitat dintre una indústria càrnia, o bé un intranet, una aplicació comercial, etc. El fet més diferenciador i el que ens aporta les noves tecnologies és que no treballem en productes i en programari tancat i ja predefinit. I trenquem amb les barreres d'això, escoltant molt bé les necessitats que té cada client i poder-los aportar solucions que siguin efectives i que siguin reals a les seves necessitats. Actualment el producte que té més demanda, que de fet vam treure fa 5 anys, és Cap Empresa Sense Web, que és un producte, un tipus de web amb moltes funcionalitats i per un cost molt reduït per respondre a la demanda que tenien petits negocis de voler tenir una web i gastar-se pocs diners. La clau de l'èxit pel fet de tenir aquesta trajectòria de més de 10 anys ha estat el fet de saber estar al costat dels nostres clients, estar al costat en un món digital que cada vegada canvia més ràpidament, en un món on cada vegada tenim més dades i per tant esdevenir per part dels nostres clients el seu partner per evolucionar i avançar en tota aquesta trajectòria. El vincle que tenim amb l'Associació d'Empresaris i Emprenedors de Girona ja ve de fa bastants anys enrere, quan encara era l'Associació de Joves Empresaris, i amb la qual hi vam entrar, i realment ens ha portat, per exemple, ara poder estar fent aquesta entrevista, donar-nos a conèixer, però a banda d'això entrar en un teixit empresarial que era bastant coix, sobretot per joves empresaris. Sí que ja per empreses consolidades ja hi havia d'altres eines, però per aquesta part ens va ajudar a donar-nos a conèixer, a fer trobades, networking, i per tant la valorem molt satisfactòriament. Els plans de futur d'Interactiu són consolidar-nos a nivell tant gironí com expandir-nos a nivell territorial i oferir nous serveis per satisfer les necessitats dels nostres clients. Per acabar el programa parlem amb la presidenta d'AGE, la Maria Rosa Agustí. L'Associació Gironina d'Empresàries està formada per aquelles dones que o bé estan començant en el món empresarial o bé ja hi són des de fa temps.
Es tracta d'una entitat que, entre altres coses, treballa per la igualtat en l'entorn laboral. L'Associació Gironina d'Empresàries neix l'any 94, quan unes quantes empresàries de la zona se'n donen compte que no tenen un espai en els llocs de poder de decisió. En aquell moment la FOEC era la representant del món empresarial i per tant entenien que tenien que tenir el seu espai. Com poder-hi accedir? Doncs bé, fent una associació amb una sèrie de necessitats a cobrir i que elles d'alguna manera ho poguessin aconseguir. L'AGE és un col·lectiu de dones empresàries que el que d'alguna manera fem és networking entre nosaltres, això és una part importantíssima, però el que sí que fem és intentar aconseguir aquests canvis que són absolutament necessaris per la plena incorporació de la dona en el món laboral. Diràs, què vol dir la plena incorporació? Bé, doncs d'alguna manera és que tota aquesta problemàtica que hem tingut durant molts i molts anys de què ens hem de plantejar, si ser mares o tenir una bona carrera professional, doncs que d'alguna manera les nostres accions permetin que això acabi de ser algo com políticament decretat, no? És a dir, que sigui des de la pròpia societat que determini que això és un procés normal i necessari per la societat. Nosaltres tenim el segon dijous de mes, fem un dinar on una associada o algú extern ens fa una píndola informativa sobre un tema en concret. Si és una associada i vol fer la presentació de la seva empresa, aquí té la seva oportunitat, i si per algun cas trobem alguna cosa important que tinguem que tenir coneixement totes, doncs òbviament els convidem a que assisteixin. Això per una banda. El segon dimecres de mes, tenim un programa a la ràdio, la xarxa, fem Girona, i en allà doncs, és la nostra tertúlia. Per tant, allà fem debat del que nosaltres creiem o presentem o convidem, però realment és quina opinió en tenim d'una temàtica concreta. Mira, els avantatges que tenim les sòcies, per una banda, és la interrelació que tenim entre nosaltres, jo penso que això és la base i la més important. Per altra banda, tenim tema de formació, tenim convenis amb diferents entitats i, a més, col·laborem amb altres associacions perquè les sinergies ens facin més forts. Com a associació oferim formació des de... Nosaltres estem sota la patronal PIMEC, per tant, per una banda, la formació que la pròpia patronal ens ofereix, però per altra banda també tenim associades que fan formació, que per tant, d'alguna manera ens informen en el reste la possibilitat de poder-hi assistir. De totes formes, també dintre de l'associació tenim diversos coaches que en moments donats fan formació en temes molt determinats sobre empoderament de la dona, en temes de creixement, que normalment ens ajuda cada dia a tirar endavant. La internacionalització de l'AGE la tenim gestionada des d'una associació que es diu Business Professional Women. És una associació que va néixer fa 75 anys, està a 100 països dintre dels 5 continents i tenim veu i vot a la ONU. El format de la BP és pràcticament la possibilitat que tu, com a associada d'aquesta federació, puguis realment contactar amb altres associades d'altres països per fer creixement de la teva empresa, per si vols obrir mercat en un sector determinat. Sempre saps que hi ha algú que està sota el teu mateix paraigua i et pot ajudar. Home, a veure, el meu vincle amb l'AEC el valoro molt positivament. Primera, perquè en formo part. Segona, perquè penso que és una associació molt dinàmica, és una associació que d'alguna manera està molt ubicada en el territori, per tant, és molt més forta. Això vol dir que en un moment donat, en qualsevol acció de canvi que puguem fer, formar part o poder vincular-nos amb ella ens ajudarà a fer el canvi, segur. Que qualsevol
emprenedora, dona que tingui d'alguna manera ganes d'un dia obrir el seu propi negoci, sàpiga que té la possibilitat d'incorporar-se amb nosaltres d'una forma que denominem pedrera, que és similar al futbol, però el que donem és la possibilitat de que puguin assistir als dinars, puguin d'alguna manera conèixer què i com gestionem les nostres empreses i, si més no, és una formació indirecta que poden tenir el dia que emprenguin el seu negoci. Això per una banda, i per una altra, totes aquelles dones que tenen empresa que avui per avui possiblement no estan associades a l'AGE, que s'ho plantegin, perquè en definitiva, si alguna cosa podem aconseguir a nivell social i a nivell de gènere és precisament quan formem part d'una associació, quan som un grup. I jo sempre dic que soles podem fer camí, però juntes el podem fer molt més llarg, no? Per tant, jo us convido a que s'associïn i que formin part de la nostra associació. Fins aquí el programa d'avui. Els esperem la setmana vinent amb més Empresa Gironina.